Bon dia, Catalunya. Estem a Tijuana. Welcome to Tijuana. Welcome to Tijuana, tequila, sexo y marihuana. Estem al pantà de Sant Antoni, perquè estem anant cap al Pallars Sobirà. I ens hem parat aquí a esmorzar, bàsicament, i mireu que maco. Welcome to Tijuana, Estem a Tavascan, que és la primera parada, i no sé què farem exactament, perquè vull dir, nosaltres sortíem del cotxe, en plan, anem a visitar el poble 5 minuts, i de cop el papa comença a dir, bueno, agafeu el banyador, agafeu el dinar... No, agafeu entrepans. Agafeu entrepans. Per què? On anem? Diu, cap a l'altre costat. Sí, cap a l'altre costat no, però a on? I diu, a l'estany de no sé què, diem, agafem banyadors? Diu, sí, i al cap d'un rato la mama diu, agafo pals? Diu, sí. Per tant, no sabem on anem, però aquí estem. No us penseu que hem fet tot això caminant. Diguéssim que el papa ha parlat amb els de l'oficina de turisme i li han dit pilla el cotxe, que hi ha un pàrquing més amunt. I un pàrquing no, n'hem passat com 3 o 4. Però bueno, ara estem aquí. Com es diu el lloc aquest, papa? Estany del Port. Una mica de pujadeta, però bueno. Vaques! Vaqueta? Vaques! Vaqueta. Si vols Aigua ben fresca a la font has d'anar. Si el que vols és fer gresca, un bon vi has de tastar. A mi m'està semblant preciós. Violeta. Hem dinat, ha estat boníssim. La piula també està en ello. En directe vaig a mirar si l'aigua és freda. Oh, sí que està freda. Estàvem dinant a l'estany xic i això és l'estany del Port. Què hi ha? Això és el Camino de Tomayos. Caballo! Aigua. Oh, se m'han destapat les orelles. Això és un poble petit. Torre. Hem vingut a fer la volta. 3 segons i tornem. Si això fos a l'Empordà, hi hauria una de francesos per aquí i farien pagar pàrquing a fora. I es diria Pere Tallada. Passa el desco. Superguiris! Yes! I aquí, A tot, mama, a les tetes. Si guanyem la loteria, aquest vídeo serà el millor del món. Ja hem anat a deixar les coses a l'hotel i ara estem a sort. Tu pots marxar dels grafitis, però els grafitis no marxen de tu. Txaram! visitat sols, no? Estem al Parc Nacional d'Aigüestortes i l'Estany de Sant Maurici, pujant cap a l'Estany de Sant Maurici. I res, fa 5 minuts que hem deixat el cotxe i hi ha tanta gent, però tanta,
Però bueno, estem aquí tots en fila, vull dir, no pots adelantar, no et poden adelantar, hi ha una velocitat, la coges o la dejas. S'ha d'agrair que no fa gens de calor, per tant és fantàsticament aquí a l'ombra, s'està meravellós. Bueno, us hem estat enganyant tota l'estona. Estem a Suïssa i això és el Cerví i és el logo de Toblerone. Vull dir, el paisatge és molt maco, però estava millor l'ombra. Bueno, he de dir que estic certament impressionada perquè jo aquí veig com pugen les plaques tectòniques, m'ho imagino. En canvi, veus el castell del Montgrí i no quadra, però és espectacular. No sé si es veu bé. Això és la cascada de la Ratera i està, bueno, ni que fos la Fontana de Trevi, us ho juro. Que guai! No sé si es veu bé, però això és el regne de les papallones. Bueno, hem dinat a Espot i ara aguanteu les criatures perquè el papa ha decidit que fem una ruta 4x4 entre Espot i Llessui i quan ell diu això és que tremolarà tot el cotxe i tot el nostre interior i tot. Estem anant per les pistes d'esquí de l'estació d'Espot amb cotxe. Bàsicament de les escoles, crec. Angry and sad about things that you do. I can't count all the times that I told you we're through. And when you go, when you slam the door, I think you know that you won't be away too long. You know that I'm not that strong. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I go get everything. Mamma mia, here I go again. I cannot resist you. Yes, I'll be broken-hearted. Us presento a la reunió, sabeu el Rei León al principi quan s'ajunten tots? Doncs això és aquí, s'ajunten tots. Però espera, veuràs? Ara se tiraran totes a la mierda. Dibuixa'm un xai, Sí, sí, un xai. m'hi vaig esforçar. I aquest? No sé, aquest és massa vell. Jo en vull un que visqui temps. Dibuixa'm un xai, Ja va, un xai. era complicat. I aquest? Sí, Noto aquí? Mira, saluda aquest la... sí. Mira, mira. Oi, l'he gravat. Com una que ha saltat. Ah, ja hem fet tot. Tuturu, ja morir. Capítol 4 o 5 de l'Arca de Noé. Burros! Oh, la Riguensol. Ah, pobret, deixa-la. Hola, mama. Com estàs? Acabem de fer un super tas de formatges aquí a Tros de Sort. O sigui, ja n'havíem menjat abans, d'aquests formatges, però ens agraden molt i molt bé. La foto és aquesta. I ja està. Ens han agradat molt tots, però com que ens queden 2 dies de viatge, doncs no en podem pillar perquè se'ns farien malbé. Però bueno. Ja hem sopat, després de sopar hem anat a girar a Ol, que bueno, un poble més gran del que semblava, amb molta gent, però bueno, molt bé, jo què sé. I per afegir animals a la nostra super Arca de Noé, se'ns ha creuat un ocell al vespre, que segons el papa era un mussol,
i se'ns ha creuat 100% una daina per allà davant, que bueno, hem fet un frenasso perquè si no teníem daina per sopar, Com que això és el final del primer vídeo, doncs, bona nit, renteu-vos les mans i com acabava? És que deia, renteu-vos les mans i fins la propera.